que només tinc ganes que arribi primavera perquè siguen les 5 de l'espre i hi hagi sol i no he d'estar jo en 2 flexos darrere de càmeres enfocant-me perquè no tinc claro que té tothom d'influencer. Aleshores, dit això, comencem. De què venim a parlar avui? Crec que és el tema més important del món. Al final crec que tot, si es reduir alguna cosa, seria a aquesta paraula, aquest sentiment. Quin sentiment és? L'amor. L'amor crec que ho és tot, acaba reduint-ho tot a l'amor. Amistat, literatura, música, art, cinema, és que en tots els àmbits del món crec que l'amor està present. Llavors, vinc a exposar-vos un poc la meva visió i us vaig dir que em diereu cosetes, experiències, que us donarà consells sobre l'amor. Aleshores vaig a contestar-vos. Què és per a mi l'amor? Crec que és el sentiment més fort que pot existir en una persona, el sentiment que més a prop ens fa d'estar drogats, parlant des d'una visió superintensa, supersensible com a persona i enamorada de l'amor, perquè l'amor és un sentiment que ens fa embogir, que ens fa no veure la realitat, que ens movem per amor. És el sentiment més gran que una persona pot experimentar. De fet, crec que una persona que mor sense haver estat enamorada és una persona que li ha faltat en la vida l'experiència més bonica. I us ho dic jo, que no he estat mai enamorada, però pel que he sentit, que crec que s'ha costat molt a l'enamorament, crec que és el sentiment més bonic que podem mai arribar a sentir. Jo tinc un concepte d'amor que crec que és l'amor desromantitzat, vull dir un amor real, pur, gens romàntic, perquè al final l'amor romàntic és una mentida, no existeix. No em crec ni crec en un amor de televisió, de cinema, fins i tot de xarxes socials, d'internet. Vull dir, crec que cada persona viu l'amor d'una manera diferent i jo no crec en els cànons que ha establit l'amor, el que ens hem tragat des de menuts, que és una parella heteronormativa, monògama. També partix del punt que l'amor no fa mal. El que fa mal és el desamor. I no hem de confondre l'amor i el desamor. En parlarem. Crec que són dos conceptes que van superrelacionats. Són totalment antònims, però jo crec que són els dos antònims que més s'assemblen. I fins i tot hi ha vegades que no els podem distingir, però no sé si m'estic explicant. Per a mi són dos conceptes que van totalment de la mà. Ara que us he posat un poc en context, anem a vosaltres. Estigueu atents perquè segur que apareixen les vostres preguntes, les vostres aportacions i què faria jo. La primera persona. Estic pillada d'algú que m'ha fet mal. Va passar un mes sense parlar-me, però jo li ho perdono tot. Amiga, date cuenta. Crec que totes les persones hem estat pillades d'algú que ens ha fet mal i que li ho perdonaríem tot. Una persona que està un mes sense parlar-te i després, al mes següent, decideix parlar-te, està perfecte, perquè potser necessitava el seu espai. Ara, si m'has dit que aquesta persona et fa mal, tu mateixa te ho estàs dient, el que necessites és adonar-te'n. Jo, com a experiència que he viscut, les meves amigues em deien Gala, ix de la relació tòxica que tens, no pots més. Crec que aquest consell és una merda. El consell que realment s'ha de donar és adona-te'n. M'hauria agraït molt més que em digueren adona-te'n del que estàs vivint. No t'estic dient que te n'isques, sinó que te n'adones i que tu decidisques per voluntat pròpia que te'n vols anar de la relació. El que faria és fer una reflexió, tu, i dir esta persona no em convé. I creure-teu. I no idealitzar-la, perquè segur que tens esta persona superidealitzada i per això li ho perdones tot. Aleshores, primer pas, desidealitzar la persona. I segon pas, adonar-te'n i tu i creure-teu que no és bona. I que no et mereixes, ni ningú es mereix a ninguna persona que li faça mal. Ja ho tindríem. La segona persona diu estic pillada per la professora de valencià i l'altre dia li vaig tirar la canya. Normal que estigués pillada de la professora de valencià perquè segur que és la canya. Jo espero que quan sigui profe de valencià ningú alumne em tiri la canya, per favor. En este cas, parlar de les relacions de poder no duen enlloc, perquè que una persona tinga més poder que una altra em pareix horrible. Crec que les relacions han de ser iguals i que els dos tingueu el mateix poder. Estàs pillada per la teva profe de valencià, has de saber que aquesta persona, en el moment que esteu en l'aula, té el poder sobre tu en certa manera i que pot jugar en això. I que si decideixes tirar la canya, que siga en un context fora d'aula, perquè tampoc sé si eres menor, que això seria un altre tema. Tercera persona diu tinc un cacau mental en deixar la parella o no, però també la vull al meu costat. El que has de tindre en compte és tu, i és un tòpic i típic i tot el que vulguem de estima de tu i després estima l'altra persona. Però crec que realment és important. Jo crec que no podria estar en una relació si jo no estiguera al 100% bé. Crec que el que primer has de saber és què vols realment
i evitar fer-li mal. Sobretot, no hem de fer mal conscientment, perquè considere que moltes vegades fem mal inconscientment i que no ho podem evitar. Una altra persona diu, un dia més pillada per un imbècil com els de sempre. Carinyo, que t'entenc, evidentment, i perfectament. Si estàs pillada per un imbècil que tu has dit, a mi, personalment, no m'agradaria que un imbècil formara part de la meva vida. Aleshores, el primer consell que li he donat a la primera xiqueta, tu, el mateix, adona-te'n que és un imbècil i creu-teu, i quan te n'adones i hagis vist que és una escòria de persona, sabràs conscientment que no pots estar i que no vols estar amb una persona així, però el que primer has de fer és adonar-te'n, perquè estic segura que dius, sí, és que és un imbècil com tots, però realment no t'ho creus, perquè si realment cregueres que és un imbècil, tu no estaries en ell. Llavors, ens ho hem de creure i ho hem d'assimilar, adonar-nos-en i després actuar i dir, fora de la meva vida, escòria de persona. Següent persona que diu, porto 2 mesos parlant amb un noi del poble, però ara a la Ribera d'Ebre i jo a Barcelona. Hem connectat molt, però em fa cosa que es cansi de mi fins que no pugui anar. Llavors, així entrem en el tema de relacions a distància que crec que s'han de visibilitzar més. Per què? Perquè ara estem en un món on les persones canvien d'aires, viatgen, se'n van, es traslladen de pis, de casa, de país. Llavors, crec que és molt important ser conscient del que significa una relació a distància. La base de tota relació a distància, sobretot, és la confiança i la comunicació. Podeu passar mesos perfectament sense veure-vos. És important saber en quin moment esteu, si voleu deixar la relació, si voleu continuar però poseu noves normes. El meu consell és que parles amb aquesta persona, que hi hagi la màxima comunicació i que hi hagi confiança també. Esta és heavy. Agarra't, que anem forts. Que diu, estic molt enamorada del meu company de pis. És que no tinc consell per donar-te. És que és tan xungo. Com t'has enamorat del teu company de pis? Si és la regla número 1 quan te'n vas a viure amb unes persones, amb qualsevol persona, saber que no podeu establir ni cap vincle sexual ni cap vincle amorós. El primer. Per què? Perquè crec que no és correcte establir vincles sexuals amb el teu o la teva companya de pis. Perquè el vincle sexual al final viviu junts i el vincle sexual al final acabarà desembocant en que una persona estiga superpillada de l'altra, perquè això és el que passa al final en els vincles sexuals de no només un dia, feu-me cas, i l'altra persona pot ser no sent el mateix. El vincle sexual al final acabarà convertint-se en un vincle amorós. Aleshores, el que puc dir-te és que parles amb aquesta persona, fes una reflexió, parla amb ell. Comunicació, xiqueta. Comunicació. Els meus 2 ex m'han cagat la cançó d'Havia de passar de la Fumiga i no puc parar d'escoltar-la. I al mateix temps em poso trist i eufòric. Ajuda, què he de fer? Fora. Stop. No. Carinyo meu, el que has de fer és deixar de relacionar música amb persones. És molt difícil. Ho sé. Però quan relaciones una cançó amb una persona, sent dir-te que ja no hi ha tornada enrere. Perquè això és un arma Això és una arma, La següent pregunta diu, pues molt mal, galeta, porte des de desembre a pan i agua. Amigo. Consell, n'hi ha joguines sexuals molt bones i molt potents. Següent pregunta. Tot el dia follant sense parar, sense condó. Espero que em vingui la regla. Jeje, betons gali. Folleu en condó. Crec que és un tema molt important i al qual no se li dona gens de visibilitat i està supernormalitzat que els adolescents o la gent jove o fins i tot la gent adulta, no ho sé, encara no sóc adulta, folle sense condó, sense preservatiu. És més important del que us penseu, ja no només pel tema de l'embaràs. Següent pregunta. Estic pillada per una companya de classe i té nòvio, però me solta moltes gay vibes. No sé què fer. El primer que has de fer és saber si aquesta persona és bisexual. I segon, i crec que més important, m'acabes de dir que aquesta xica té una relació amb un tio i suposa que és una relació tancada. Per tant, jo crec que les terceres persones, que en aquest cas series tu una tercera persona, no tenen mai la culpa de res i que si alguna parella es trenca és perquè algun de la parella l'ha cagat, però evidentment jo no estic a favor tampoc que jo no ho faria sabent que n'hi ha una parella que s'estimen i que tenen una relació tancada, entrar. El meu consell. Oblida-te'n, perquè crec que sincerament aquesta persona té una relació i encara que siga bisexual estarà en el seu nòvio.
Una altra pregunta. La que m'agrada de fa 4 anys no em fa cas i aquest any acabem la carrera i no la veuré més. Oh my god, declarat, ja està el meu consell. Clar i ras. Dis-li que després de 4 anys has estat aguantant i que estàs per ella. Pot eixir molt bé, podeu acabar junts, pot eixir molt malament, però què passa? Que si eix malament ja no la tornaràs a veure, com acabes de dir, això, que eixes guanyant per tots els costats i el lleves aquest sentiment d'incertesa que dus patint molt de temps. Així ajuntem 2 preguntes, perquè una pregunta és m'agrada una persona molt més gran que jo i una altra pregunta és m'agrada una monitora meva que em treu 5 anys i jo en tinc 17. Així entrem en tema d'edat, un tema complicat, la veritat. Crec que l'amor no té edat i que una persona pot estar amb una altra persona perfectament que li treu 10, 15, 20 anys, per exemple. Ara. Que no es confonga l'argument de l'amor no té edat per a justificar que tios fastigosos de 30 anys li tiren la canya a xiquetes de 12, 13, 14, 15, 16, 17 anys. 18, fins i tot. M'explique, no? Crec que aquest tema de l'amor no té edat no justifica i no és un argument vàlid per a dir l'amor no té edat, per això li tira la canya a xiquetes de 30 anys menys que jo. L'únic consell, que desconec les situacions, és que parleu amb els seus amics i que us diguen el que pensen ells. I crec que si coincideixen la majoria, ja teniu la solució. I us ajudaran segur i absolutament, encara que vosaltres no ho vulgueu veureu. Abans d'acabar, mai dediqué vídeos a ningú. Mai. Però, este vídeo que ha sigut parlant d'amor, crec que hi ha molts tipus d'amor, amistat, l'amor de parella, l'amor de família, l'amor de pàtria, l'amor de fills. Vull dedicar-li el vídeo a totes les persones que estime, però que estime de veritat, que formen part de la meva vida, amics, família, persones que no són ni amics ni família però que són especials. Us duc així en el cor, sempre. Vos estime molt. I res, dit això, que estimeu bé, estimeu de veritat, estimeu sense fronteres, sense barreres, estimeu amb llibertat, no priveu a ningú de res, sigueu lliures, feu molt l'amor, coneixeu gent nova, cada dia coneixereu gent fantàstica i alguna d'aquesta gent ens pot canviar la vida. I esprintar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me